Shalom. La nostra paraxà comença després de la llarga i terrible llista de 98 malediccions de la paraxà anterior que predeien el que passaria al nostre poble en el prolongat i terrorífic exili. Una època negra, plena de difamacions, conspiracions, traïcions, en què els jueus sempre eren el boc expiatori i en què les nacions es desfogaven de les seves frustracions. Inquisicions, expulsions, en què els individus i les famílies romanien despullats de qualsevol propietat material i les comunitats vivien en un inacabable pànic del que poguessin tramar contra ells. I mira, al final d'aquest terrible procés està el poble d'Israel present, ple de forces i ferm, com indica el primer verset de la nostra paraxà. No hi manca ningú, fins i tot aquells que s'havien desconnectat a un racó obscur de la nostra història, demanen i exigeixen el retorn al sí de la nació i del judaïsme. És un dels miracles més grans de tota la història de la humanitat, el retorn dels exiliats d'Israel a la seva pàtria ancestral, que per 2000 anys ha romàs erma, esperant el retorn del seu propietari genuí, el poble d'Israel. No tan sols això, sinó que, malgrat les grans diferències de lloc i d'ambient en què havien viscut i havien crescut, retornaven tots els exiliats amb un coeficient comú molt ample i fort, que qualsevol, més fort que qualsevol diferència estètica. Tots ferms i plens de forces i de coratge per seguir endavant cap al nostre destí. Shalom, shalom.